Les dones cobrem entre 3.000 i 7.000 euros menys a l'any que els homes. I només un 10% de dones accedeixen als llocs de direcció. Liderem la transformació feminista que mereixem. Per totes aquelles que vam lluitar i lluitem pels nostres drets. Contra les desigualtats que patim. I contra la violència que ens assassina. A Catalunya, la bretxa salarial de gènere se situa en el 22,2%. Nosaltres ho tenim clar. Polítiques de conciliació laboral, familiar i personals. Polítiques que garanteixen l'equitat i el benestar de tota la societat. Per una maternitat lliure i segura. Pel dret a l'avortament i contra la pobresa menstrual. Contra la violència sexual. Contra la violència econòmica. I contra la violència vicària. Avui, 8 de març, commemorem el Dia Internacional de les Dones. Apel·lem a la mobilització pels drets de totes les dones. Ara i sempre, dones amb tots els drets.